A dudarle. Tardem ya. Wow. Merda. Me cago en la puta, no funciona el casco, Sara. Merda. Això és sèrio, perquè no funcionen els cascos. Ahí está. Ara. Done. Cargar. Joaquim. Buah, és que... Este nivelazo, tío. La puta cara, macho. Es que es la puta cara. Ya ves. Es que el altre sembla un maga, pero es que sembla un... Un bandulé d'aquests del chiqui briqui. A ver, al que no sepa lo nada, tío, porque... Algún día, algún día. Al que no sepa lo nada, tío. Perquè, a veure, el bosc ja l'hem fet i la parròquia aquesta del Nou Mortos també. Oh, tio, em salta la pluvia al pot, tio, si no tens barra. A veure, però, bueno. Espera, quan se'm faci la pluvia et diré per on la saps. No sé, tío. Algo, algo gran feta el de Twitch. No sé ni... A ver, el tema es... El bosc aquell ya l'hem fet, saps? Y la parroquia ya l'hem feta también, llavors... Ya ho sé, está aquí. Pero bueno, ¿qué farem? El que anava a dir que... La porta al que está el cara cebolla encara está... El gordo cebollas, encara está aquí. El gordo cebolletas, ya vos encara no pude mantener aquí. Ya vos no sé, no sé para nada. Potser hem de tornar ahora abans al a on estaba el caballero sole. Ya, pero es que ya has explorat tot, saps, d'aquí. Has d'anar cap a dalt, yo diría, y vas a l'ascensor, porque... Perquè no sé on està el següent boss i tal. Sí, ara estic a la del Ferrer. Sí, cap a on estava la parròquia i tal, no? Joder, clar, tio, és el Joaquim. Què esperava? Sí, mira. D'aquí... Per això té escudo de la hierba, el puto gordo, la merda. Aquí tinc musgos, aquí, per pensar. Sí, les pol... Com es diuen? Polaines. Sí, però llavors el peso crec que encara va més lent, el tio. A veure, 34. Bueno. Sí, tampoc es nota gaire el... A veure la roda. Vinga, la grasa, roda! Oh, chaval, sembla que faci un salto de SmackDown, tio. Vale, vale. A veure, el tema és que... No sé com saber si estic envenenat o... O amb hemorràgies, saps? O sigui, tinc la cura... Vale, vale. Ok, ok. A veure. Sí, però... A veure. Si es mor, vale. Entrada heroica! Sí. L'he mirat a més 4. Perquè no tinc més armes. Bueno, tinc a... A veure, tinc la... No, no, d'armes bones tinc aquesta, una hacha més 3 i la hacha aquesta de la gàrgola, que tenen un xigatana, sí que tinc, però és pitjor, no?, de dany. Sí, segurament,
Y crítico, sen da igual el estoque y sen normal. Bueno, el tema es que pon dos pulas ya si vuelves al Víctor y tal. Bebe así, en pusión para que sea. Sí, te pinta, te pinta. Al que no te abriendo de Shakura si estás al máximo de la vida, tío, porque no sé. Es una mica en plan. Raro. Es que me encanta. Sí, al que mola es el show que test con estoques y tal. Bueno, otra vez. Vale, pues res. Vale, en ficaré la barra y ya está. Moment. Después ya en ficaré la otra y ya está. A ver, al que he visto que pudies ficar un escudo para atacar, ¿sabes? En plan. Venga. Defensa máxima. Sí. No, es que tienes el rango que la lanza, por eso. A ver. Anem a... Yo creo que es Dana aquí, pero bueno. No use Sabu tampoco. ¡Veo la mierda! Sí. No, es que saps lo típic de que no saps ni a on collons anar, perquè tot el que has visitat està explorat. Espera. Per aquí, no? Que el que? Sí. Sí. Ara estic pujant ja. Ah, guay, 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 guay. No he visto. Ah, hostia. Guay, guay, guay. Pero... No puedes fe mantel, ¿no? Aquí. Aquí no puedes fe... Vale, por res. ¿Qué pasa? Ah, ya. No podràs pujar. No. Cap a l'altre costat. No! T'has caigut. Bueno, ei, no m'he matat, jo em pensava que sí. Hòstia, un cofre. Vale, bueno, mira cap a dalt. Sí, que pots pujar per la torre aquesta, suposo. Vale. Hòstia, però ara que estic a un pati sense sortida, crec que bé. No, no pot ser. Hi ha alguna sortida? No hi ha sortida? No hi ha sortida? No fotis! No, hi ha alguna sortida, tio. Hijos de puta, però és... Que no em puc ni suïcidar, tio! Ah, vale. Uf, sort. Ojo. Vale. Cúrate porque aquí ya no hay techos. Te pinto. Vale. Ojo. Vale, perfecto. Tal y como planeo. ¿Pero es al fons? Sí, al que... A ver. ¿What? Okay. Vale, això és veneno, no? Se suposa. Vale. El corb aquest, què collons és? Vull dir... Et porta un altre, això. Vale. Right. No! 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 En fin. Uaaaaah! Fots! S'ha caigut. Vale. A veure. El tema és que ara m'hauré de fer tot el viatge, padre. Però bueno. Sí. Bueno, no era hemorràgia, era com verí. Perquè era... Però era com lila. Buah.
3 hi ha una zona que hi ha bitxos que se t'enganxa. Sí. Puja la barra de crític. Crec que anava més que la zona. Vinga. Venga, adiós, pringao. A ver, a ver, a ver. El so del, de l'ascensor mola, per això. Ja, ja. Està guai. El que... A veure. M'haig d'anar... Per aquí... Me'n sembla que no tinc molt bon sentit de l'orientació. Uau, però et perdràs, que flipes aquí. A veure, sí, aquest ja li... He fet un pacte amb aquest tio. Es diu... Oh, hello. No, no es... Bueno, no sé com es diu, no et diu el nom. És un rubillo. Vale. I m'ha augmentat la fe, perquè deia que si augmentava la fe, no sé què, feies algo. A veure. El que... Vale, ets d'anar allà. Ok. Un cap. Vale, però aquí hi havia penya. Són els carrets. Sí, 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 sí. El que, a veure. Aquí hi ha? Sí. És que pot ser un d'ells. A veure. Bueno. Guai, guai. Almenys no és un minut i mig, saps? Algo és algo. Vale. A veure, el que no sé... Aquí està. Volies anar per la basalba, no? Clar, tio. A veure, vale, ara haig d'anar per aquí. Vale, ok. Vaig a per un ítem i ara, ara torno. Tiri, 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 tiri. Vaig a voltar per aquí. Home, tenia 3.000, tampoc és tant, però... Ja ha pujat, ja ha pujat de nivell. Alma de nou morto. A veure què fa. Titiri. Aceptar. S'ha per aconseguir almes. Vale, molt explicatiu. Suposo que si li dones et dona més almes i ja està. Però bueno, me la deixo aquí a l'inventari i ja està. Hi ha una, la mariposa, que diu que o et dona almes o et fa una arma tope gran. Tope bona. Vale, ok. No puc interactuar amb el... amb el corp aquest. Ah, ok, ok. Bé, almenys no em rebenta el cap, ja és algú... ja és un gest d'amabilitat per seu. No, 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 no. Vull dir que almenys no em rebenta i a mi, saps? Ja és algú. Bodyblock de los cojones. Vale, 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 això és un Skull Grimon. Cago en la puta. Cago en la hòstia. Tio, no em fotis. No, el Skull Grimon, no, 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 corre. Vale, musgo de sang, on és? Aquí. Però corre! Vale, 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 vale. Haig d'anar... M'anirà el transport, eh? Joder, és que venen tots els Skull Greymon a per mi, tio. Em fotran caldo. A veure, a veure, a veure. És que Skull Greymon són... No sé. És el primer que m'ha vingut al cap. L'atac que fa... Mola. Mola perquè em tiro l'aigua per aterritzar bé. Saps? I ahí caguen una puta columna de merda. És en plan, hijos de puta, tio.
A ver, para una estupidez. Es que me aparecerán a la cara. No. Vale, yo creo que mandas a taparse. Vale. Ok. Debes saberlo, vale. Porque, joder. Aquest tio m'ha donat una moneda, per això. Per... Vale. El que no li puc entregar al tio aquell. Però bueno. No sé, potser hi ha alguna cosa per aquí. Ah, potser has pillat una espasa abans. Sí, el que és rara, no sé. Crec que està trencada. Però no estic segur. Espada corta, per aquí en centres, espades cortes. No es poden vendre, no? Sí, sí que es pot. Sí. Està bé. I aquesta quanta tenia? 5 por ahí de 200. La barra tiene tanto. No tienen, no tengo destreza. Sí, que de moment re. De moment aquesta es queda. Aquí a veure. Si està. És que no sembla que aquí hi hagi ningun camí. Bueno, si no, faré la volta com sempre. Esto. Ah, per aquí. Sí, sí, ja la faig, ja la faig. El que em tocarà els collons aquests tios. Gràcies. Ets molt confiable. Buah. Aquests em persegueixen? Sí. Merda. Jo aquí la primera vegada que vaig entrar a la Xbox no veia una merda. Em vaig caure. Sort que tinc el brillo al màximo. No. Hala, venga, ¿dónde me vas? Ah, bueno, però no et resta vida. O sigui, l'únic que et fa l'hemorràgia és ser més vulnerable. O no, ok. No, quan puja la barra, sí que et treballa. No sé què fots. Què fots? No! Què fot? Si ten... Tenia una calavera vermella. Què collons? A veure. Però és que no he vist res allà, per continuar. Vull dir... L'únic que he vist era dos acantilados i ja està. No sé... Per on n'hi hauria més... No, aquí he entrat. Ves pistes, no et puc donar. No, ja. A veure, aniré per aquí. És que em fa l'efecte que si segueixo per aquí aniré un altre cop a la parròquia aquesta. Però bueno. No, per aquí no. És molt gran, el mapa, o sigui, com el de GTA 5, o més. Vull dir, ha sent més gran el mapa de GTA 5. Salto. Sí, vinga, per què no? Sí, total. Buah, la bona grasa, xaval. Grande, Joaquim. Grande. No, tio, no fotis. Que grande. Llàstima que no hagi servit d'una puta merda, però bueno. Em pensava que hi havia un objecte o algo així. Que grande. És
que no es por ferrones. A ver. Y si pusemos, arribaremos. No, está más avance. Bueno, tornaré en red. Es que tornar en red. Un truco para el sangla que hay. Raro de cuyons. No sé. Bueno, no sé. Un sangla más armadura. No sé cómo es de. Pero bueno, semblava un sangla. Es para allá, eh. Ah, vale, vale. Pues no. Es que yo digo, no sé. A veces ya habían con 50.000 enemigos. Pero bueno, venga. A ello vamos. Ahora en tu bar más pringao, ¿sabes? Que deja tan rara y me rebentarán a la puerta. Hijos de puta. No es un joc per casuals. Bueno, es que escoltava algú moure, però bueno, en fi. Mola perquè només et puc veure si se n'ha 700 minutet. Suposo que és perquè no tens part, no? Suposo. Ahí està. No, tio, perquè... Vale, vale, només em ve un Bin Laden, per sort. Per sort només... Toma. Vale, ara m'ha de venir aquest. Són autistes. Són autistes. És una illa. Les classies en general. Mira, l'única illa que és... Sí. Difícil és d'estar. Buah. La pantalla final, tio, que els rebentava... Amb un puto rifle no feies res. I a sobre havies de ser silenciós. Amb el Toni els vam patar amb un puto arco, saps? En plan, venga, adiós soldados. La contra aquella es feia amb el R2, ai, L2, no? És lo de... LTX. Sí, sí. És això, no? Però no sé com es fa... També ho pots fer empatada. Però es fa actualment, o sigui, es fa... O sigui, l'execució... Després de fer la contra, l'has de fer tu o te la fa automàtic? No, has de fer la contra quan et vagi a donar l'atac, sí. Sí, sí. I quan facis la contra... L'has de donar el botó d'atac. O no, directament ja te la fa. No, es farà una animació al personatge com que es queda prou, saps? Ah, vale, vale. Aquests arcarets... Putos flatxetes no em donaran, no? O sí? Va. Vinga, va, autista. Està guai. Oh, tio, acabo de recordar que m'he gastat totes les fletxes en la puta càrgola aquella elèctrica. És que me les volia... Però és que les fletxes, si és de roca, tio, les fletxes no li fan una merda. Ja, li feien 20 cada una, però bueno, al final l'he aconseguit d'habilitar amb la màgia i tal. La fletxa més... Lenta que he vist en la puta vida. Poden esquivar fent Matrix, tio. És que no me jodes. Oh! Wow! Això és next level, mare meva, xaval. Has d'anar per baix. Sí, sí, o sigui, m'he quedat en plan... What? Tio, a veure. Ja sé que estàs gordo, però apunta bé. Ara, oi? Perfecte. Si li dono pel cul, li fot crítica o què? Sí, sí, sí. Del cavall. Toma! És l'únic que ho deia que té, per això. Però fer-li li fa les altres coses, no? O no? Wow! Què collons?
¿Qué cojones? Pinchito Moruno. Show me you. What? Vale. Joder, tío. Show me your bat, motherfucker. Show me your fucking bat. No, no, de aquí no ri. Ahí está. Quédate. Volve. Ahora, me enseñas al cool. Y al foto una punchada. Ahora. Pues listo. Em sento com el cod, però... A Dark Souls. Dark Souls, no? Sí. Los camperos. Vale. Tranquilitzes. Tranqui, crack, que d'aquí no passes. Puto pringao de mierda. Sí que pot passar. No sé per què. Et fots. Ai! Toma! Ala! Aquell ja no es pauneix a més. Em pensava que et copejaria algú. Sí, et copeja un cas. Pues... no sempre, moltes vegades és quan has de fotre 20.000 NGs plus. Què és NG? I estil MMO. Jo he estat com 10 NGs perquè protegim tot. NGs són les humanitats o...? NGs és New Game. Ah, vale. Cony. No me empano de nada. Ja veuràs, l'NG es multiplica la dificultat per 2 o per 3. En plan, aquests que veus ara et fotran one shot. Espera un moment. Vamos, hijo de puta, lucha. Espera. Ahí está. No, no fot. No es fot, tío. Que no deja, tío. No deja el cabrón. No es de. No es deja. Es que molaria bloquejar amb els dos en plan, venga, no me matas, cabrón. Estaria guai. Es que et persegueix. Cabrón. Es que ni curamba me ataca, ¿sabes? ¡Autista! ¡Vamos! ¡Mor! ¡Puta! ¡Vamos! ¡Vaya guarra! Posa, ¿es la señal de...? Que apunta cap a baix, en plan, al pozo. Toma. Toma por culo. Mi super técnica, hostia que te llevas. El greix em pesa. El greix em cobreix.
Ya ves, chaval. Imagina't enfrontar-te a un boss així, tio. I guanyar-lo a base de hòsties. Estaria de puta mare, tio. En plan... A veure... Ja el de saludar. Vale. Vale, no hi... Sí, ara sí que em canviaré l'arma. A veure... Em fico una espada rota. Vale, a veure, on està? Ole, és més llarga del que em pensava. Ja. Uah, això ha sonat molt malament. El talisman aquest per què és? Vale, màgies. Vale, no tinc màgia. Soc un... Segons les estadístiques, soc un ñordo, no tinc intel·ligència. Espera, què cojones? Per què et m'acabo? Va, si la fe... Bueno, és pels milagros, no t'interessa. Sí. Però milagros què és, que en plan de... Que resisteixi un atac amb one hit KO o què? Sou com màgies, no? Ah, vale. Llavors res. Hi ha decoracions, de maldicions... És que hi havia, a la campana, hi havia un... Sí, que et donava, no? Sí, però li vaig donar un cop així, saps? Amb l'escut, sense voler, i me'l vaig carregar al final. Ua, doncs bona sort, llavors. Em va dir... recordaràs esto, jo, mira, tio, s'ha sigut per error, saps? Te jodes. I me chupas los cojones. El què? És el que et treu les maldicions. Bueno. Bueno, sí. Aquests, què collons són? Per què no tenen? Per cert, perquè t'ha costat molt per venir aquí i no vull que t'ho parles. Perquè seria molt palazo veure un altre cop al camí. Aquí et deu drac que ets la cosa. Sí, això ja ho sé. El tema és que aquest drac en teoria està aquí, no? Se suposa. La tenia. ¡Empújame! Pero no se lo cuentes a nadie. Gracias, Drac. Ja veig, en realitat. No! Please. A veure. Per aquí... Vale. Aquí és on està el cavall de soleil. Com es digui? Hi ha una de memes a Reddit, és el... És el... amb més memes d'adaços. No pots fer uno contra uno? No. Estaria guai. Pots matar, però... No. Ara tinc una pallissa. A veure... Epa, ara va, ja està. Que mal he fet per fer la conya del Gimli. Has de baixar per aquestes portes. El drac ni l'ataquis perquè és bona sort. Sí, segurament. És mal. Ja. O sigui... És la polla, o sigui... Després hi ha un bosc. És que a sobre té espina, saps? Si et cau a sobre et rebenta la puta boca. Vale, aquí és on hi ha el Minotauros, aquest. Crec que no hi ha un drac originari, tot.
Sí. ¿Cuánto es un cuadro? Encara que no sé qué es, pero... Em sona la paraula, per això. Un dragón, vale. Es la caja esa, para una cosa. Vale. Ok. Sí, para que no es... Pues para que... Esa mía es la caja. Abrir. Vale, ok. ¿Puedo subir? Sí. Bueno, ¿sabes qué? Si yo os la doy, pues ya sabes. Buah, Eso tú. sí, siempre he pensado que la caja esa para que tengas todas las manos. Ah, lo de rellisca. Sí, toda la afición. Ya. Plan, Te quedas sin manos. guantes, chico. Y sin manos. Las manos peladísimas. Ya. Ah, vale, güey. Por aquí. Bueno, pues no importa. Bolsa no hay de puta que aunque me hiciera. ¡No! ¡Hola, venga! Y le abro la puerta en plan, ¡ey, buen día! Es un autista que em vol matar y le abro la puerta. ¿Por qué? No. Cuenta que pots caure per el costat. Vale. Una. Perfecto. Fuera de aquí. Aquí ya había la hoguera de inicio, ¿te acuerdas? No. La segona hoguera. Wow. Autista que ataca. ¡Bum! Es que... Això fa tant. No, tío, ya fa mil anys. No jugo Això avui. fa tant, caballero negro, sí. Sí, però al del bosque. No aquest, crec. Ah, pues sí. Ah, jo me'n recordo, aquell és on estan els autistes que tiraven la... les boles de foc, no? O algo així. Estaven aquí els cabronassos. Hòstia, per aquí pots veure la zona de les balances. Mira baix. Baix. Ah, guai. No es veu molt, però sí, algo sí. Veus l'estadi allà baix? Sembla una ciutadella. Vale, pues aniré per allà, ja està. Perquè per aquí és el mateix. L'únic que no sé... Ah, bueno, això és un atajo i suposo que... Que podries atacar des d'aquí. La pròxima vegada. Hi havia una hoguera, sí, eh? Nice. Això està una mica avançat, però... Ok. Vale, pues... Si estàs per aquí, mort. Anem perquè vagi. No, otro día. Jugamos otro día, Fluffy. Vale. Entra Messi por la banda. Toma, es lo que es. No. Churra. Go. Ya. Pero... Brutal, o sigui... El que... No sé qui fa aquestes hogueres, tio. Però és un sociòpata. El dia s'ho fa. Sí. El mapa, el 2, el del Rio, a Horda. Buah! T'anaves a la casa i et venien com... Tenies com 50 cadàvers a l'escala. Ja, me'n recordo. Ojo. ¿Eh? ¿Qué? ¿Para qué sembla que le hagi donat un orgasmo en plan? No, no, que m'han saltat de... Així per... Bueno, és que literalment m'han fotut la meitat de la vida. La típica tàctica. Ala. No. A tu casa. La passada, la primera. No sé com l'he fet realment, he atacat amb el R1. I ja està. A veure. És que no m'han atacat. Crec que era R1 i jo estic a l'altre. Sí, algo així. Sembla, però no sé.
¡Ojo! Pero vamos a ver. ¿Pero qué es eso, tío? ¿La comunidad de Charmander o qué? La comunidad de Charmander o qué. A ver. A ver, a ver, a ver, a ver. Pero que están a la antorcha, ¿sabes? A lo Indiana Jones, ¿sabes? Hijos de puta. Que sobra food mal eso. Ya ves. Vale, aquí están guardando un insecto. Ojo, Mola que moran y la flama de la antorcha se la apaga, ¿sabes? Ya, todo falso. Vale, parquillo. Se le apaga la vida. Sí, sí. Eso prueba que son discípulos de Charmander. Pues está. Mira, porto un no muerto como arma. ¿Et mola o qué? Aquí, aquí. Aportas al brazo ahora. Sí. Rompe malla, a ver. Te rompe la mano. A ver, aquí. Sin cuánto ser. Bueno, no vale, no la pena. Qué bien. Supongo que te hemorraje y tal, pero. Ya me quedo un la. Ya me quedo una lanza. Que ya está. Buah, aquí me arriba, Nafika. Una Namik. Y em rebenta la puta boca, o sigui, literalment. Sí, sí, sí. Però vull dir, arriba a haver-hi un autista aquí dintre i és que moro. Sí, segur. Tio, no pots córrer més que jo. Això és fer trampes. A ver, pero que fotan shurikens. Hijos de puta. A ver. Encara no, pero tengo al fin la puta del ghost. Funeu, fota el camp d'aquí ya. Hostia puta. ¡Vamos! La ¡No! ¡No! Sí, tío. Puta mierda. Era un duel, tío. Y he muerto. Era un cop y un cop. Los dos morían. Y he muerto yo. Buah, un otro cop aquí, tío. 3, 2, 1, go. Gag? Ah, vale. Sí, té pinta, no? Perquè tens la porta aquí. No et tires per l'escala, això. Vale. Si tens fletxes, li tens per a la cua. No tinc, no tinc. És per al cap. Mira, per aquí pots veure si mires cap a baix la zona d'una zona. Uf. Vale, vale, y ya una hora aquí. Ahora es de patada la escala. A ver, a subir de nivel no tengo res. Sí. Ah, vale, ya vas a la parte. Puche, sí. Volver. ¡Hola! ¡Hola! Vale, vale. A ver. ¿Una qué? Ole. ¿Tú?
Hola, hola, hola. No, no, no. A ver, a ver. Vale, perfecto. Ok, por aquí no es. Por aquí. Y ya está. Uf. Joder, es que has notado la diferencia en mando, ¿eh? Puta merda, teclado y ratón, o sigui, pero... No preguntes, pero el 2 es pot amb teclado y ratón, yo. El 2 es el joc que més dificultat de la meva família va passar. És impossible, literal, eh? Hi ha bosses. Sí. Té com 50 bosses. Joder. Però comptant minibosses d'aquests que et trobes por ahí. No, bosses, bosses. Joder. Ah, pero a una historia o... Wow. Joder. Peor que la liga Pokémon, madre mía. Es que tengo que salir pues en la vida. No voy a turno a jugar contra Game Power. Ya me es que... ¿Para qué enfotan al de esto? Ya me es que Garen a mi... No. Vale. Uf. Pero Pixar, ¿sí? Sí. Pero es que no flashaba el cabrón. No flashaba, no flashaba. Vale, aquí ya no. Supongo que aquests eran los amigos antiguos, ¿no? O sí. Bueno, da igual. Dintre poc ve el boss. A ver. Ya. Es lo que me estaba preguntando en plan. Joder. Que es la contra. ¡Joder! ¿Ya? Joder, oh. Vale. Aquí tenim Sirius Stuff. To check. Per cert, pots pillar... El bo de Dark Souls és que pots pillar totes les armes del jefe, fer-te armes de jefe, estilo Monster Hunter. Sí. Totes les armadures que veus en el joc. En plan, si veus un NPC que t'agrada ser armadura, el pots matar i pillar. En vida real. Va, no donen molta defensa per això. Potser els guants sí. No, què va. No donen molta defensa. Són en plan lleugers i tal i no fan res. Ah, vale, que sí, aquí està el boss. Venga, adiós, pringao. No t'ho recomano. Però, a veure... És que és un boss molt verdes. Més, és... Aquest joc és molt més de batalles de bosses que són xugues que de bosses. Whoa!
No, pero casi. Casi, casi. Pels putos gossos, saps? Ja. Bon regate. Et pots pujar de... Vull dir, no pot arribar. Sí. O sigui, si em pujo dalt, en teoria no, no em peta. No t'arriben, només els bossos. No. I després et saltarà, es caurà, es caurà el tant. I tu li podràs fer una tanca. La puta són els bossos, tia. Són... Et surten com tres, no? Vols deixar de saltar? Bé, ok. Que no sé si els assassinos d'aquí també sortiran, segurament sí. Ahí està. Vinga. Bukake de 3. Vale. Això mola. Per què em giro? Si aquests són uns gais. Ja, ja, això està guai. Oh, potser em condeix més ficar-me en vez de a la barda una hacha aquí. O una katana d'aquelles. També em puc ficar la Swale Hunter aquesta. Ah, és veritat. I la hacha té 123. La normal, més 3. Jo et dic, fes la tàctica. Mates els gossos, et puges a dalt i no sí. Et podrà matar. Començo amb la bola de foc. Com vulguis, la bola de foc també et pot fer. No. He durat. Riperoni. Resting peperon. Vale, vale, vale. Home, però per ser la primera vegada quasi me'l foto, saps? Joder. És que no és xungo, saps? O sigui, no és... No, no és xungo, és que... És petit, saps? A l'escenari i els perros són uns hijos de puta. No! Sí, tio. O sigui... Han agafat i m'han saltat les escales i m'han perseguit, suposo. La bona maranya de muertos. Això a la comunitat li agrada, eh? Es van queixant els dos quan van treure. Les ho han tornat a posar. I el Víctor m'ho va...
Ya, ya. Tota les tripes. En plan, per mi li dóna realitat, perquè és com que el cadàver el pots arrastrar, saps? Sí. Encara que faci ragdolls i aquestes merdes, però... Sí, sí. Si jo mato algú en un joc, no m'agrada que no pugui moure després, en plan... Com la va al GTA, atropellar la gent i portar el seu cadàver al cotxe. Jo mai ho havia fet, però... Ei. Jo sí, amb la grua. Que cabron. El que no mola del GTA és que sabies on estan els enemics, tio, les cobertures i tal. És la putada dels jocs com Gears i tal. A mi mai m'ha agradat del GTA és que no es podia entrar a les cases. En plan, em dones una puta ciutat i no puc entrar a casa de ningú, quasi. No és com Pokémon, saps? Que té una merda ciutat però pots entrar a totes. Pots entrar a totes, tio. O al Elder Scrolls, que pots entrar a totes. Here ya go. Queda un. Vale. Em curo. Em pujo dalt de tot. No! Cap a on? A veure. Llavors tu dius que em vagi aquí i em quedi aquí. No tinc... Merda. No! Merda, tio. És que dic, bueno, li puc fer un 1 contra 1. Però de llavors em vaig a curar i no tinc frascos, saps? I em fa l'animació, el molt putes. Com sabés? Sí. Però veus, no és com el de les gàrgoles, hijo de puta. Aquest es pot fer. Saps? Però mira això. Passo un vídeo, vale? Vale. Un moment. Vale, ok. A ver. Bueno, no tinc el internet obert, o sigui que... A ver. Miraré. Tens de títol, puto autista no está leando. Es que mira el chat de Twitch. Vale. No, pasa por el Discord si no, ya está. Pasa por el Discord, pasa por el Discord. Ya está. Pasa a Discord y ya está. Tío. Sí, això ho he ficat perquè ho vaig fer un cop, però bueno, ja està deixat, ja està. Ho deixo, ja està. Sí, total. Quien se lo va a mirar? Quan se lo va a mirar?
Bueno, tranqui. Ahora. Tío, esto es el barrio de los gays, macho. ¡No! No me vas a dar por detrás. No, no. Esta vez no. Vale, perfecto. Mira, tal vez ya vas a entrar. Sí, mal miro aquí, pasar para el Discord y ya está. A ver. ¿Qué? Ah, bueno, Clash, for la resina de pino, no te presenté. No, pero tira el A ver, aquí es cura. Ah, vale. Vale. Ok. Sí. Pillo. Más o menos. Vale. Ok. Es que le volía hacer lo contra U, tío, pero es que no tenía más curas. Vale. ¿Qué cojones? Espera. Bueno. Sí. A ver. Bueno, ¿para eso va el curarme? No. No em curo. No curo, ya está. Vale, un. Dos. No. Vale. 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 Okay. Okay. Pero ¿ahora me tiro o qué? Salta. Pues tira y ataca con las. Con la tirante y ataca en la hoja. No, pero ahora me pujará, eh. Ahora puedes tirar. Tranqui, ya tengo 5 de estos, para echarlo contra uno y ya está. También. Ok. A ver. Que se han leído los dos rotgasats, macho. Vale. A ver. Ahora. No. Una, dos, ataque barrido, mierda, marcha pira. Vale. Hola. Le foto la patada al tiro, ¿te imaginas? ¡Vamos! Perfecto.
¡Buah! Aparición como un dios, ¿sabes? En plan. Venga. Vale, ahora están a la derecha. Mola que al muro de niebla das presa, creo. Sí. Anaba no para allá. Pero eso. Em recordava el Mega Satan de Binding of Isaac. No! Vale, pues t'he fet spoiler, llavors. No, no has escoltat el seu nom. No m'he passat ni la primera ROM, tio. Ha estat a la pena. No, jo m'he passat tots els bosses, més o menys, però em falten molts ítems per desbloquejar. Em quedo amb el boss que és un tros. Bé. Menys a l'Ultra Grid, aquell no me n'he pas. Amb mosques, quedo sempre en aquell bosc. El Gurdi té pinta. Vale. Aquí hi ha una alma, però no la puc pillar perquè està... Sí. Haig d'anar a fer l'envolvente. Ah, doncs no. Ok, vale. Té sentit, pots passar el braç pel costat. O sigui que... Quina hora és, per això? Sí. Ok. Sí. Intentaré no morir, però és que no tinc cures. Pues torna a la hoguera i torna aquí. Sí. Hi ha el nivell que hi ha música, o sigui, en el boss, sí. Música normal, no? Dic la música dels bosses. Sí. Sí, o sigui, però de normal sé que no hi ha música. Si no, la trec sempre. Buah, però ara per tornar a la hoguera, saps? Vinga. Tot el camino. Que almenys ja sé que la parròquia dels nou mortos ja està. Sube el camino, tal. Sí. No el pilles, és un meme d'internet. No, què va. Sé que li diuen a l'Ibai, però... Però... És d'un youtuber de FIFA. Sí. Que el camino és deu ser la lliga, no? O algo així. Puedo respirar, no tengo sebo para respirar. Es que imagina't un puto gordo pujant escales corrent tot el rato, en plan. Acabo de veure que foten els Jak and Daxter de Play 2 a Play 4. Ah, ja. Si ja estan remasteritzats, bueno, remasteritzats, se suposa. No, però són... Són ports de Play 2, o sigui, no són remasters com els de Play 3. O sigui, suposo, però no tenen els gràfics... Bé, gràfics, tampoc. Però no són els que estan portejats, saps? Hòstia, hi ha un problema, Guille, que la hoguera... Dragón. I Dragón, muerte. I muerte, destrucció. Haig de córrer a l'escala, no? Sí. Però és que no sé on està. Està ara darrere meu, el fill de puta. Que bé. Ai, dios. No. No. Suposo que està fet... Uf. Vale. Suposo que està fet de manera que et mata només... Sí. Et mata... Vale. Si no tens... Ja. Però és un puntazo això, eh? És com el borratxo que diu... No, a
Sí, vale. No sé si tenga armas para pulsar el nivel. Sin manos. No, tampoco sin manos. Sí. Perfecto. Pues ya está. Ya. El tema és que si els tens per una plataforma, ja els tens per tots. O sigui, realment. No és com si fiquessin expansiones i tal. Em vaig comprar la Play per alguns jocs i com no hi ha... Ja. Però és que el tema és que el... Espera't a l'Inazuma, sí, no? L'Ares, perquè... El Jak and Daxter van cancel·lar el 4 i no crec que fiquin més. Ja. Si no, tuneu. Ja. Ja ho he vist. Una cosa no, però les fletxes són una mica decepcionants. Ets un puto enfermo. Et poso en red, et passen Dark Souls quan ja siguin un experto amb mascules. No sé si ho ha fet algú, eh? Al igual no, saps? Et deus fotre les risses. T'imagines... Hi ha en Pau que m'ha fet apollitar. És que... No sé, però... A veure, a tu et foten això i té pinta fotre't una hòstia que et rebenta i et deixa tot viu en terra, Sí, la vida real, sí. eh? Si és de pedra l'escut, et deixa... Motxazo, xaval. Vale, bueno, jo crec que aniré a la següent hoguera i ja està, eh? Que crec que deixaré el directe per aquí quan vagi a la següent hoguera i ja està. No, no, què va. Ja ho he canviat. Se suposa que ja l'he canviat. Sí, tio, em toca molt els collons, en plan... Quan fas F5 perquè et va mal la connexió, no perquè desktop, sinó perquè et va mal la connexió. Hola. Què collons acabo de... Què collons acaba de passar? Què patrocino ara, Oreo o què? Lo pitjor és que no es pot esquipear, o sigui. Ja, és que ni l'altre no ho pensa jo. Puta mierda, no? No. Ara pots anar a la hoguera, a la segona. Si vols ho deixes. Sí. Sí. Ja deixarem el pròxim buff per l'altre dia i ja està. Però és que, tio... O sigui, compara jugar... Mira, quants intents m'ha costat aquest boss? 3. O 4, o 5. Però és que amb teclau i ratón, tio, o sigui... És que, tio, o sigui... És que no, és que no. No. A veure, suposo que està per passar-s'ho, no? Però vull dir... Els intents que has de fer... Sí, són... 100% diferents. Vale, doncs res. Ja m'han donat pel cul. Barrido. Ja està. No! No! Tio! No pot ser! No! M'han rajado per l'espalda, tio. Cobardes. Putos cobardes. Putos cobardes. Y yo que te rajo por la espalda.
Me vas a dar los oros. A ver. Regate, regate, regate. Ok. Ya está, ya no em persegueixen, ya no em foten el bucaque aquest. Ya está. Puto greix, tío. A ver. Perros. Estos y ya está. Ala. Es que no arribaré. Em sortiran els gais. Y no arribaré. Sí, sí. El que em fa por és que em rebentin abans de que em pugui tancar ja curant-me. Sí, sí. Els gossos són els que més foten. No, no. Quasi li dono, no sé per què no li he donat. Vale. Pues... Ah. Run, bitch, run. Perfecto. Vale, ya está. Ya me he cargado todas las molestias. Taste the rainbow, motherfucker. Taste the rainbow. Oh, Dios. Ya. Al zorro, ¿sabes? No, ya está. Vale, ahora te voy a la puerta. Sí. Ya lo ver, Para aquí no es. Es para. Es para. Bueno, es para dalt o para baixo. Lo verá más para. Vale. Pues en para baixo y después ya de Max Prolet, todo eso, ya está. No, pero lo veremos hasta prope. Ya. Sé que m'has dit que està a Cancún, però bueno, mentre tingui... Sí. Espera't, no, per aquí no es pot. Hola! I aquesta, tio. Bueno, no li puc llençar fletxes, però estaria guai llençar-li fletxes. No sé, sembla una mòbil. A veure. Sí, està aquí. Ah, és el... carnicero, tio. Joder, otro voz, macho. No, no. Però és un caballero negro o algo així, no? Buah, Frustible Man. Es un Frustible Man. Oh. What? ¿Has visto eso? Sí, le he donat a través de la puta columna.
A ver, pero la hacha mata, ¿no? Ya, pero es que para las escalas hasta una zona que no puedes caminar, es una pared. De vos por un vas, un tiro por aquí. Te lo tira para atrás. Sí, por aquí no, a la altra, ¿no? Entenc. Sí, pues por la altra, ¿no? De tota la bossa al cap. Pues la altra está a la cuestión. Sí. Se me tira de esa dar. Estic baixant, ¿eh? Una zona de agua. ¡Hola! ¿Qué? ¿Cojones? ¿Qué es eso? No me gusta estar mal la mitad de la vida. Vale. No sé, però segueixo dient, no t'hauria de deixar. Mira-lo. Els haig d'esquivar, no entenc. Era a dreta, dreta, però no faria, no és per una cosa. Ja te l'esquivaré. Aquí la porta, no? Però no puc. No, això no és una porta, això és una finestra. No li puc matar a la meva. Per aquí no, no passaran ja. Vale, pues... Aquí hay unas escalas. Y... Aquí hay ratas, ¿eh? Y ahora, para un... Sí. Vale, para un... ¿En serio? Tío, ¿qué pasa? ¿Y no puedo hacer res? Sí. Sí, tens raó. Tio, però es foten llullo els cabrons. Jo m'he cagat, tio, quan... Ja, ara, baixat. Fua, que és enemic. Vale, a veure. Hi ha un enemic que té una maldició. Per aquí, no? Quina maldició és, que no creu. Em passa la barra de vida a la meitat i m'entra el creu. Bueno. Por fin! Done! Vale, pues ja està, tu. Ho deixem per aquí i ja... I el pròxim dia continuem. Vale? Vinga, tio. Vagi bé. Adéu.